A mi me van diagnosticar 3 tumors al pit dret i jo vaig voler una segona opinió. No és que no me'n fiés, però volia una segona opinió. Vaig vindre aquí, vaig demanar per fer la visita aquí al Vall d'Hebron, me la van concedir a la setmana justa de demanar-la i aquí me van diagnosticar un altre tumor que tenia al pit esquerre que no se'n van donar compte o van dir, ja ho mirarem més endavant. Jo volia dir la meva opinió. Tot l'equip d'intervenció, tots m'ha sentit molt bé acollida, molt bé tractada, físicament, moralment, sempre lluitant perquè jo sortís endavant perquè la cosa se va complicar molt. Vaig fer trompos, parada cardiorrespiratoria, vaig estar atesa, lo siguiente. Amb un amor, i jo el que volia dir és que la sanitat pública existeix i no l'hem de deixar. Els diners que paguem entre tots, que es fiquen ben ficats als puestos, les infermeres són tan importants com els metges, tot l'equip, però que fan una feina tan poc agraïda en moltes ocasions. I ho dic emocionada perquè la veritat és el que sento. M'agradaria que això sortigués a la llum, de que la sanitat pública, per favor, lluitem perquè no falti mai. Perquè hi ha uns professionals com la capa un pino. No sé si ho he dit bé, la copa un pino o alguna cosa així, és igual. Vull dir que no tinc queixa, ara estic aquí, si m'he crítica això, encara estic, plan crítica, encara fluixeta, vigilància, però m'estan donant tot el que necessito i més, el que vulgui, i això només se fa amb carinyo. Soc Marcos Buch, soc metge de medicina intensiva. La Montse va tindre una aturada cardiorrespiratòria, secundària a un tromboembolisme pulmonar i va fer falta reanimar-la, fer-li la reanimació cardiopulmonar i posar-li la membrana d'oxigenació extracorpòrea, l'ECMO. Després de tot això va fer falta també a l'arteriografia veure si es podia treure tot el material trombòtic que n'hi havia i que li estava fent que el cor no funcionara bé. Després d'això va ingressar amb nosaltres a la unitat de cures intensives. Tot va ja anar millor. Amb l'anticoagulació es va acabar de resoldre tot el quadre, va recuperar l'activitat també el cor i es va poder treure l'ECMO, després es va poder treure la sedació i la ventilació mecànica i després sí que va fer falta continuar fent les cures a cures intensives amb la rehabilitació perquè estava molt pèrdua de força i per això va també fer falta que estigui aquí a semicrítics. Per casos com aquest és important tindre els recursos i la formació que es fa aquí a Vall d'Hebron. Realment és algo que passa de sobte i que un luxe tindre tot preparat i tot l'equip format per a poder fer tot això. La veritat que ha estat moments molt difícils. Mira que jo sóc la persona més positiva del món, per no dir la més, però ha estat moments que vaig tirar la tovallola. Han estat allí, pendents de que jo la tovallola no la tirés. I això és molt important, saber que tens a darrere teu persones que estan lluitant perquè no te'n vagis encara. Tots hem de marxar, però si se fa el que m'han fet a mi, no han descartat res. Per molt petita cosa que hi havia, me l'han fet. Diria moltes més coses de les que podré dir, perquè m'emociono Però quan les coses són tan greus, veus les persones que lluiten per tu. Me mou el sentiment de que he vist amb un equip treballant des del dia i la nit. No m'han deixat a cap moment ni una mica. Queda molta gent bona pel món i no les hem de desaprofitar. Que això és el que jo volia dir de testimoni. Que quan una persona la trobes, un equip, que el dolent se veu més, però el bo existeix. Aquest collar me l'ha fet la meva bisneta, que té 2 anyets. I mira quina casualitat, que no sabíem que veniu avui, i me l'ha donat la meva neta, i per la seva padrina. Per a mi no hi ha diners en aquest món que em pugui comprar un collar com aquest. Més de 1.000 missatges entre els 3 telèfons, més de 1.000. I els que no han pogut parlar perquè hi ha grups que s'han fet, el meu fill, que és un amor de fill, una neta que és meravellosa, l'altra que està estudiant però també fa el que pot, i un marit que és un 10 no, un 1.000 per 1.000. I això és molt important per un malalt, que tinguis a la gent teua al teu costat. Doncs mira, s'agraeix molt veure l'evolució d'una pacient que va arribar que pràcticament no es movia del llit. En un parell o 3 de dies ja la tenim aquí asseguda. Això ho veiem molt aquí a semicrítics, aquestes petites evolucions en pacients superats. Molt bé, molt contents, que sí? Jo de meravella. L'Alejandro, que és estudiant de quart d'infermeria, que tenim sempre rotacions d'estudiants aquí a semicrítics. La Ginger, la nostra tècnica de cures d'infermeria, i jo la Gisela, infermera.
Aquí és un lloc on estan totalment controlats, monitoritzats 24 hores, que sempre tenim l'equip pendent, i és un pas previ d'anar a la planta. Entre les cures intensives a la UCI i la planta doncs, tenim aquesta unitat, que és com el petit pas entremig. Controlar que tot vagi bé, administrar la medicació, fer les cures necessàries, les higienes, les estacions, i ja està, doncs, 24 hores aquí. Que molts ànims, que ho està fent superbé, i a poc, passet a passet. Vosaltres.